Benvinguts al webinar Videoconferència Eina Externa Collaborate. En primer lloc, comentem breument el que farem durant la sessió. Farem una breu presentació i parlarem de l'utilitat de l'activitat videoconferència. Parlarem també dels requeriments tècnics necessaris per poder utilitzar-la i veurem com crear una videoconferència, gravar-la, compartir-la i penjar-la a l'aula global. Així doncs, comencem. A mode de presentació, dir-vos que l'activitat videoconferència Eina Externa Collaborate us permet crear un entorn d'aprenentatge i comunicació amb els estudiants en temps real i de manera virtual. És a dir, us permet fer classes virtuals i realitzar videoconferències amb la possibilitat de gravar-les per compartir-les posteriorment a l'aula. Entre les opcions més destacades i que veurem al llarg de la sessió, tenim la de compartir pantalla, la de crear una pissarra compartida i la de compartir fitxers, ja siguin imatges com arxius PDF o presentacions PowerPoint. Dit això, parlem de requeriments tècnics a l'hora de fer una activitat Collaborate. És important comentar-los perquè si no disposeu de requeriments tècnics adequats no tindreu una bona qualitat de so i imatge durant la videoconferència. Per tant, recomanem utilitzar, molt important, el navegador Chrome, actualitzat sempre la darrera versió estable disponible per qualsevol dels sistemes operatius existents, ja sigui Windows, Mac, etc. També que us connecteu mitjançant cable de xarxa i que si ho feu via Wi-Fi, cal que us assegureu que disposeu d'una qualitat òptima de vídeo i àudio. Cal també que disposeu d'auriculars i micròfon i d'una webcam en cas de voler participar amb veu i imatge. I per últim, també us recomanem aturar programes que no necessiteu i que puguin consumir recursos durant la sessió. Trobareu més detalls d'aquests requeriments més detallats a la guia d'ús videoconferència a la pàgina web de la factoria. Ara ja anem a crear una videoconferència amb l'eina externa, Collaborate. En primer lloc, activem l'edició de l'aula i un cop tinguem l'aula preparada per editar, ens posem a la setmana o tema on vulguem afegir l'activitat. Cliquem Afegeix una activitat o un recurs i se'ns obre aquesta finestra típica d'Afegeix una activitat o un recurs. Escollim l'eina externa i pitgem damunt d'Afegeix. La pàgina que se'ns obre ens permet editar en primer lloc els paràmetres generals. Posarem el nom de l'activitat, per exemple, videoconferència, i cal que canviem l'eina preconfigurada a Collaborate Ultra. La resta de paràmetres són paràmetres que us podeu trobar a altres activitats de model. En aquest cas, no ens fa falta canviar més. El que farem serà desar els canvis i visualitzar. I veieu com ens ha creat la sessió. En primer lloc, el que farem serà, un cop en aquesta pàgina, el que hem de fer és crear una sessió. Se'ns obre els detalls de l'esdeveniment i hauríem de posar un nom per la sessió. Per exemple, podem posar webinar i quan hem posat el nom ens salta aquest missatge per si volem donar accés a alguna persona convidada. Això pot ser interessant per si voleu donar accés a alguna persona que no sigui per convidar persones alienes a l'aula, algun estudiant que no estigui al curs o algun professor o alguna persona que no estigui. Llavors, li podeu assignar el tipus de rol de convidat, pot ser participant, presentador o moderador, i el que faríeu seria copiar aquest enllaç i enviar-li per correu electrònic. Ell només clicant aquest enllaç podrà accedir a la sessió de videoconferència. Pel que fa als detalls de l'esdeveniment, ens permet posar un inici i un final
de l'esdeveniment. Podem posar-li, per exemple, que la sessió comença a les 5 i que s'acaba a les 6. El mateix dia. Deixarem a les 7. Aquesta sessió estarà oberta de 6 a 8. Perdó. També tenim l'opció de deixar sense finalització. És a dir, deixaríem la sessió oberta. Si cliquem aquí, els paràmetres que hem posat, no hi hauria una data final per tancar l'esdeveniment. I si volguéssim repetir la sessió, doncs podríem. Tenim l'opció de repetir-la setmanalment, diàriament, mensualment. En aquest cas, posarem la sessió de 6 a 8 i no toparíem això. Interessant saber també que els participants a la videoconferència poden entrar 15 minuts abans de l'hora d'inici. En aquest cas, podrien entrar abans a partir de les 17:45. Podríem proporcionar una descripció de la videoconferència i, per últim, també tenim l'opció de configuració de la sessió. Això és important perquè aquí el que fem és donar roles als assistents i permisos, també. És interessant saber quin rol donem als assistents. Si són alumnes, en funció del rol que els donem, podran fer una cosa o una altra. El professor, per defecte, és el moderador, i el moderador és el que té el control absolut sobre el contingut que es comparteix en la videoconferència. Pot convertir qualsevol assistent en presentador o en moderador, fins i tot, i pot veure les notificacions, per exemple, de mà aixecada, i pot abaixar les mans quan ell vulgui. També podeu establir les configuracions, pot establir les configuracions de la sessió per decidir què és el que poden fer els participants i què no poden fer. Si escollíssim, per exemple, el rol presentador, és el que permet als alumnes gestionar tot el tema del que es comparteix. Per exemple, el presentador pot carregar, compartir, editar i deixar de compartir contingut. Però el moderador és qui té el control absolut. El rol de participant és el rol més ras i el que poden fer és el que el moderador deixi que faci. En principi, aquestes opcions les decideix el moderador marcant o desmarcant aquestes caselles. Si deixem que els participants comparteixin l'àudio, comparteixin el vídeo, puguin publicar missatges al xat o puguin dibuixar la pissarra electrònica. Això com vosaltres preferiu. També comentar-vos que aquí a l'apartat de configuració de la sessió és interessant deixar marcat permet baixar els enregistraments. De manera que un cop s'hagi acabat la videoconferència, podreu baixar els enregistraments. I aquí el que faríem seria, ja per acabar, desar. Una vegada hem desat la configuració de la videoconferència, ens apareixerà la pantalla amb la sessió creada i la possibilitat d'unir-nos pitjant un extra a la sessió. A continuació, el que explicarem són les activitats que es poden fer dins del Collaborate i també la seva configuració. Primer que tot, al menú superior trobareu un desplegable on hi podreu visualitzar les principals característiques, com per exemple, si voleu iniciar una gravació, si voleu gravar doncs, la sessió virtual que realitzeu, o si voleu utilitzar el telèfon per àudio, si voleu requerir d'informar d'un problema o voleu també més informació sobre el Collaborate. Dit això, el que teniu també de tenir en compte és que com activeu la gravació de la sessió, us apareixerà aquesta icona
a la part dreta superior de la pantalla, que diu que ha començat a gravar la sessió. Per altra banda, també podeu veure que s'ha començat a gravar la sessió perquè us apareixerà la icona amb el botó vermell al menú esquerre. Quan vulgueu parar la sessió de gravar, doncs simplement heu de clicar al botó vermell i dir que voleu finalitzar de gravar. Val? Us sortirà aquesta pantalla, veureu que ja no hi ha el botó vermell i també us indica que la gravació s'ha aturat. Un altre punt a tindre en compte, molt important, és aquest menú que teniu, aquestes icones que teniu aquí baix. Aquesta d'aquí és la de l'usuari, que sou vosaltres, que teniu el clic en verd. Aquesta d'aquí és la del micròfon. Sempre l'heu de tindre activat, en el cas que vulgueu que se senti la veu a través del micròfon. O bé, també teniu l'opció, si voleu imatge i veu a la vegada, d'activar l'opció de la webcam. Aquesta altra icona d'aquí és la d'aixecar la mà. Els participants poden aixecar la mà si volen realitzar alguna pregunta. Aquí us obtindria una imatge amb la qual veuríeu que l'usuari ha aixecat la mà. Un cop ja us resol el dubte, podeu clicar a baixar la mà i l'avís, el pop-up, desapareix. Dit això, anirem a les icones que ens funcionen com a menús de la part inferior dreta. Què tenim? La primera icona que tenim és la del chat. Aquí podem veure tots els participants o també per grups. En aquest cas, si sou moderadors o utilitzeu un altre rol de professor, també se us quedaria agrupat. Com veiem, si cliquem a tots, veurem quins usuaris estan utilitzant aquesta videoconferència. Aquí teniu un quadre de diàleg on podeu posar el text i si voleu utilitzar una icona. I aquí que podríeu anar aplicant una conversació a través del chat. Quina icona tenim més? La del cantó és per veure quants assistents i quin rol tenen aquests assistents a la sala. Doncs en aquest cas tenim un moderador, que és la factoria, i un participant, que es troba a la factoria. La icona del mig, aquesta és la que més versabilitat ens dona, ja que ens permet compartir el contingut. Aquest contingut el podem compartir de diferents maneres. Per exemple, podem compartir una pissarra en blanc, com hem fet en aquest cas, podem afegir un text, podem afegir un requadre, podem canviar el color de la lletra, podem també borrar tots els canvis que hem fet i això ens servirà si nosaltres volem escriure alguna cosa doncs, en aquesta pissarra en blanc. Què més podem fer? Podem compartir una aplicació o una pantalla. Podem compartir tota la pantalla o només una aplicació. Tingueu en compte que, tal com us han mencionat, el Chrome és el navegador que va millor per l'activitat Collaborate. Sempre, quan sigui la primera vegada que l'utilitzeu, us sortirà aquest pop-up d'agregar al Chrome el poder compartir la pantalla. Doncs donareu l'OK i a la part superior dreta del navegador us sortirà una icona on us informarà que esteu doncs, heu aplicat aquesta extensió i que ja esteu utilitzant doncs, l'extensió del Chrome. En el cas que tingueu dues pantalles, heu d'escollir quina de les dues voleu compartir. Quina altra opció tenim, a part de compartir una pantalla en blanc i compartir doncs, una aplicació o una pantalla? Doncs, podem doncs, afegir arxius. Podeu afegir doncs, PowerPoints o PDFs i els compartiríeu amb tots els usuaris doncs, de la sala.
Aquestes són les tres opcions que ens donen més importants a l'hora de poder doncs, fer la classe virtual, però, a part, també hem de tindre en compte que podem realitzar unes preguntes, uns sondejos, que diu el programa. Per exemple, podem fer un sondeig que l'opció sigui sí o no, o també les podem fer més elaborades, que les opcions doncs, siguin més àmplies, doncs, que puguin haver tres opcions, quatre opcions o cinc opcions de resposta. A part, Collaborate deixa interactuar amb grups de treball i es poden fer amb tots els usuaris que tenim, doncs es poden crear diversos grups per a l'hora de poder doncs, realitzar diferents treballs. Per altra part, tenir la roda d'activitat que el que ens permet és poder ajustar la qualitat i les característiques de l'àudio i el vídeo. D'acord? Molt important, doncs, com és una classe virtual, doncs, tindre aquestes característiques ben parametritzades. Per últim, quan ja haguem acabat de la gravació, podem recuperar els enregistraments a la pestanya d'enregistraments, on s'enllistarà tot el que hem anat gravant, cada cop que hem fet doncs, començar càmera, gravar càmera i l'hem parat, hem creat una sessió. Doncs totes aquestes sessions ens han quedat aquí llistades i amb els tres punts, si els cliquem, podem o mirar la sessió o descarregar la sessió, també podríem editar el nom o suprimir-la o copiar l'enllaç per compartir-lo. Doncs aquestes han estat les característiques més importants o més destacables de l'eina Collaborate. Per qualsevol informació o si teniu qualsevol altre dubte, us podeu posar en contacte amb la factoria. Allí ho resoldrem doncs, totes les incidències, dubtes o qüestions que tingueu al respecte de Collaborate. Moltes gràcies per la vostra atenció.